Els problemes són dos. I, a més, són dos problemes que en si són bastant incompatibles, que és posar més habitatge de lloguer a preu assequible al nostre país per donar una resposta a aquella gent que actualment no té satisfeta una necessitat vital i legítima, i, per un altre costat, que això no vagi en detriment del creixement sostenible del nostre país. Per tant, no construint més i més. No, sí. Quines receptes podem posar damunt la taula per compatibilitzar aquests dos objectius? No n'hi ha 50.000, només en veig 3, i a mi ningú m'era sabut dir més, que és que una part dels pisos turístics vagin un altre cop al mercat de lloguer residencial, que siguem capaços de rehabilitar parc immobiliari existent comprant-lo i posant-lo a lloguer a preu assequible, cosa que estem fent amb una inversió de 50 milions d'euros fa 2 anys i de gairebé 10 milions d'euros anuals a partir d'ara. I la tercera palanca era fer aflorar els pisos buits. Ens podíem permetre, amb el problema que tenim damunt la taula, de renunciar a una, a dos o a tres d'aquestes mesures? Jo crec que no. Això vol dir que nosaltres hem d'aplicar de manera dogmàtica, extrema, aquestes mesures? Clar que no. I és per això que nosaltres també hem fet tot un treball, des del mes de març fins ara, per intentar envoltar aquestes mesures, i particularment les que generen més suspicàcies, de tota una sèrie de garanties.